Següent punt. Senyora Sureda. Senyor secretari, en el reglament municipal existeix la possibilitat d'un mateix grup d'explicar el posicionament en el vot. Quan s'estenen? Correcte. Senyora Sureda. Gràcies, senyor Valda. Bé, duim a modificació dues ordenances fiscals. La primera és l'ordenança fiscal reguladora de la taxa pels documents que s'expedeixen que entenguin en l'administració i les autoritats municipals. En aquest cas seran dels certificats de residència per motiu del viatge. Tots sabem que a partir d'un temps s'hauran de demanar el certificat de residència. Nosaltres aquí a l'Ajuntament de Manacor els expedim i cobràvem una taxa de 0,98. Ara modificant l'ordenança perquè a través ens hem posat en contacte amb el Consorci d'Informàtica i també amb la Felip i estem treballant en la plataforma telemàtica per poder treure el certificat de residència via electrònica. Aquest certificat via electrònica està previst que sigui gratuït, per tant ens obliga a modificar l'ordenança. Simplement se modifica el concepte i se posa que les certificacions de residència s'expedeixin a les dependències municipals a efecte d'obtenció de descompte per a viatges residents. Això indica que els que venguin a les dependències municipals hauran de pagar. També s'estableix un redondeig d'€1 per qüestió d'agilitat i aquí queda de fora la via electrònica, que aquesta sí que serà gratuïta. Si els hi pareix bé, l'explicació la donem en dues parts, durant la part d'aquesta i després de l'escola de música que l'explicarà el senyor Roberto. Buenos días. Sí, también traemos a aprobación la ordenanza fiscal de las tasas de la Escuela de Música. Ya en enero se trajo a aprobación una ordenanza, que era inicial. Ahora, a base de una reestructuración que hemos hecho de la oferta de la Escuela de Música, hemos creído oportuno modificar la ordenanza de nuevo. Básicamente se debe a esta reducción de la carga lectiva que ha tenido incidencia en el coste del servicio, por lo cual algunas cuotas han bajado. También se han introducido conceptos, ya que tras reuniones con APIMAS y con el director de la Escuela de Música se creyó introducir nuevas asignaturas y básicamente es por esto. También cabe mencionar que en la ordenanza que hemos hecho ahora se tiene en cuenta el criterio de las APIMAS y las preocupaciones que ellos también han tenido. Y las cuotas individuales, las clases individuales, como era instrumento, se veían muy perjudicadas porque subía mucho el precio. Debido a esto tuvimos en cuenta sus sugerencias y les hemos adaptado un poco de forma de que toda la ordenanza está ajustada y que los más perjudicados no son los que hacen individuales. Y bueno, básicamente es esto, que se ha adaptado un poco a la ordenanza debido a la modificación que ha habido y que hemos tenido en cuenta también la opinión de los usuarios, que al fin y al cabo son los que reciben el servicio. Intervencions? Senyor Adrà. Sí. Quant als certificats, o societats, l'ordenança, modificació de l'ordenança per certificat de residents, bé, no mos queda més remei. Crec que és fruit també d'un error o d'una cosa mal feta per una administració que no és la nostra, que és l'administració de l'Estat, que ha decidit que ara estranya i si abans era un 50% en el descompte de residents ara no serà tant, potser no sigui tant, però sí que s'ha de pagar, sí que s'ha de treure el certificat i ens posen pelles des de Madrid per poder viatjar, no? I l'Ajuntament no li queda més remei que fer això i a més facilitar als ciutadans que se puguin treure per internet aquests certificats. Per tant, cap problema amb aquesta ordenança. En la música, bé, tampoc, s'han reduït, en el fons se redueix la matrícula, és claríssim el dels graus oficials, no és competència de l'Ajuntament, per tant, no queda més remei que quan hi ha pot d'obvers llevar les coses que no són competència de l'Ajuntament. I una reflexió que vaig fer ja a la comissió i és que estan convertint un poc
i potser hem de repensar l'escola, estan convertint l'escola de música un poc en una guarderia, perquè prioritzem, se fa aquesta música elemental, que hi va una gentada, perquè a més és barata, no? Només que se reflexioni i veurem si hem de seguir així sempre o no. I llavors una crítica, que no és d'aquestes dues ordenances, però sí que és de tres ordenances que jo havia proposat en el seu moment, en el debat d'ordenances, que com sempre se'n va donar la raó, però com sempre també tampoc no s'ha fet res, o crec que no s'ha fet res. Vaig proposar en el seu moment en el debat d'ordenances que se modificés o que creés una nova ordenança per les psiquis i cales que se feien al municipi. Anys i anys se me dona la raó, però anys i anys no se fa res. I també vaig proposar que se creés una ordenança, que se fes feina amb una ordenança per l'auditori i una per l'auditori de Manacor, també se'm va dir que sí, però tampoc no s'ha fet res. Crec que s'havia de fer qualque cosa perquè ens acostam en setembre, en voler, ens acostam a les ordenances de l'any que ve i molt matem que si no ho hagués dit tampoc no s'hagués fet res. Ja me conformaria, no que se facin enguany, sinó que de l'any que ve hi entri això. M'estindré per aquest motiu. Senyor Lledrano, s'ha fet feina, s'està fent feina. Divendres mateix encara vaig parlar amb el gerent del teatre municipal i s'està fent feina amb una de les ordenances que crec que era vostè que havia proposat. Aquestes s'han duit en aquest moment, precisament, primer, el tema del certificat ha estat un tema que ens ha sobrevingut, com vostè ha dit, i el tema de l'escola de música en setembre comença el curs. Per tant, s'ha hagut de prioritzar precisament fer feina amb aquestes dues ordenances. Les altres se fa feina i esperem que quan se duguin les ordenances fiscals, que possiblement si al setembre, hauria de ser en setembre, no pot ser més tard perquè és per anar just de temps, aquestes dues puguin estar consensuades. Intentarem fer feina, veurem si arribem a temps. Però s'està fent feina, senyor Drà. Més intervencions? Bé, nosaltres estem d'acord amb aquestes dues ordenances. Lamentam que s'hagi de llevar un grup d'ensenyament a l'escola de música, però i un retret, perquè vostès m'han dit que no se poden modificar les ordenances i ara les modifiquem, perquè en una ocasió nosaltres ho havíem demanat, que ja estaven aprovades, llevassin el 3,2% o deixassin congelat el 3,2% de CIBI. Sabem que no s'ha d'aprovar abans del dia 1 de gener, és vera. El que passa que si vostès ja s'han tingut la intenció real de no carregar amb més imposts als ciutadans, conjuguis aquest 3,2 perquè ens venia donat un 10% per l'Estat i vostès no ho van voler acceptar. És cert que si ho haguessin votat entre els 21 regidors la gent ja estat bastant contenta que avui baixassen una taxa i crec que ningú m'ho hagués denunciat perquè baixaven les taxes. Senyor Ia, jo crec que amb aquesta tassa li van explicar en el seu moment que una se podria modificar perquè encara no havia entrat en vigor i l'altra no. Senyor Roberto, vol explicar alguna cosa? Esperem, senyora Amanda. Bé, nosaltres donarem suport a les dues ordenances. Només volíem demanar si ja se sap quan se posarà en marxa que se pugui treure per internet i després dir que donant suport a l'escola de música per te sap greu, com han dit, va de llevar un grau, però està explicat i té una explicació i almenys així té un bon efecte la matrícula de la resta que té una baixada, així com es pareixia que haurien d'augmentar i en aquest cas el que ha fet ha estat una davallada. Señor Roberto, sí. Si va a explicar. No, en cuanto a la modificación de ordenanzas se ve prácticamente porque, claro, los costes han variado. De dar un servicio que es el grado medio, que era muy caro, de hecho el más caro de todos los que habían, claro, no podíamos imputar un coste en la ordenanza si este servicio ya no se da. Y esto sería el motivo de modificación de ordenanza. Y si puedes comparar, los precios han bajado pues, sustancialmente. Y en cuanto a lo que ha hecho Joan, más que nada dos aspectos. La matrícula se reduce en 20 euros, el instrumento ha pasado de 80 euros a 57, es significativo, y luego el grado elemental también ha pasado de 127 euros a 89. 89 es caro, pero creo que bueno, son 40 euros que hoy en día se notan, ¿no? De hecho, cosas que quizás no habéis tenido en cuenta. Y bueno, también decir que el grado medio tenía un ratio de 60 alumnos, entre 4 cursos, 15 por curso, y habían 20 alumnos. Era inviable porque no había gente. En cuarto curso teníamos un alumno que hacía el curso él solo. Nos costaba cerca de 10.000 euros al mes. Para que veas un poco los motivos de suprimir este curso. Todo eso, como ya anunciamos en la comisión, la PIMA seguramente intentará llevar a cabo este grado medio para intentar que la gente que estaba a la mitad no se quede tirada. El ayuntamiento, por nuestra parte, daremos el edificio
sin ningún coste para ellos, entendiendo que la situación ha sido inesperada y adversa para ellos. Nada, muchas gracias por el apoyo. Senyor Idraci. Sí, quan el regidor Flores ha fet referència que s'havien baixat les tarifes i molt de mi, és que jo és el que havia dit precisament, que el fet de baixar les tarifes no ho criticava, però el que produïa era això, de convertir un poc l'escola de música on es queden les tarifes i anava tothom. I plantejava això una reflexió amb el temps, o si volen que aquesta sigui la funció de l'escola de música o no volen que ho sigui. Jo no tinc un posicionament clar, però crec que s'ha de parlar amb tothom perquè tampoc no el teniu vosaltres. Parlem-ne i amb el temps decidirem què convé més per l'escola de música de Manacor. Estic d'acord amb vostè que possiblement s'hagi d'obrir un debat de lo que ha de ser partidari a l'escola de música. El que sí que era prioritari era baixar els costos i el dèficit que tenia. Tenia un dèficit insostenible per part de l'Ajuntament en els moments actuals i jo crec que en aquest cas s'ha fet molt bona feina. De fet, jo crec que han de ser reivindicatius i hem de pensar que, per exemple, el que han hagut de llevar és perquè no era competència de l'Ajuntament, però bueno, tornem als agravis comparatius. Hi ha ciutadans d'aquesta comunitat que sí que perquè resideixen a Palma tenen aquest servei i en aquest cas perquè el paga la conselleria i a més els costa una doble i els ciutadans de Manacor no el tenen. Són aquelles coses de vegades de part forana i de Palma i jo crec que no ens ha quedat més remei que llevar-lo, però bueno, estic d'acord amb vostè que són coses que potser s'han de replantejar. El que sí que vull donar l'enhorabona en aquest cas al regidor per la feina que ha feta, perquè la veritat és que ha hagut moltes reunions i al final jo crec que la solució, no sé si és la millor, però que segurament és possible. M'ha demanat la paraula? Sí, pel tema del certificat. El tema del certificat de residència, com he dit abans, estem ara en contacte tant amb el Consorci d'Informàtica com amb la FELIP perquè ens adelantin un poc el tema de la plataforma telemàtica. De moment encara no sabem quant estarà, l'únic que ens va dir el Consorci és que clar, havia de ser gratuït perquè els instruments que tenen serien molt més ràpid per fer-la gratuït que no haver de fer una plataforma per cobrar i tot això, però de moment encara no ens han dit quant estarà, estem en contacte amb ells. Sí, senyor Lleà. Pensin que dia 1 de setembre se comença a aplicar que si no dus el certificat de resident i com que ara començarà a haver vacances entre juliol i agost de funcionaris de l'Ajuntament, això s'hauria de poder aplicar abans. No deixar-ho per darrer dia perquè si no se podrà aplicar. Sí, senyora Sureda. De fet, duim l'ordenança ara perquè estigui a punt per setembre, però bueno, nosaltres xerram amb el Consorci i intentarem que sigui a toca se prest. També dir-li que l'acord que van signar en aquest cas a la Caixa, del tema dels pagaments, precisament se mos va oferir que potser tal volta també se podria estudiar també que a través seu, també la seva plataforma que tenen, poguéssim dur aquest servei. Estem en feina i ho estem mirant des de 5 punts a veure quina solució en donem. És veritat que comença en setembre, sempre el podran recollir aquí, però és veritat que si siguin gratuït i el món encara el poden recollir a seva, encara seria molt més còmode pels usuaris, ho tindrem en compte. Passaríem a votació. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions?